el mandat del poble que Catalunya esdevingui un estat independent en forma de república. Me sabe mal por aquellos que todavía seguirán perteneciendo al Reino de España. Por suerte nosotros nos vamos. ¿Por qué silban en el Camp Nou? ¿Qué ocurre? Porque se anuncia la salida del presidente de la Generalitat, Pere Aragonès, al palco del Camp Nou. Que malauradament l'actual direcció, una part de l'actual direcció de l'ANC, doncs ha optat per una manifestació que està sobretot adreçada contra els independentistes, o contra molts independentistes, o contra la majoria dels independentistes, o contra el partit majoritari de l'independentisme. No sé com els hi hem de dir més clarament, però nosaltres hem vingut en aquests 18 mesos a preparar un estat per esdevenir un estat independent. Amb les màximes garanties jurídiques, amb la màxima protecció per a tots els ciutadans, amb la màxima preparació d'allò que en diem les estructures d'estat. I per fer això, la democràcia no té cap altra fórmula que fer-ho a través del Parlament. Escolteu, ens intentaran provocar. Us demanem una cosa, si detecteu algú que actua d'alguna manera violenta o actua d'alguna manera provocativa, intentant atacar els cossos de seguretat, els Mossos d'Esquadra, no ho permeteu. Aïlleu-lo, detecteu-lo i desemmascareu-lo. Són els enemics del poble. Són els enemics del poble de Catalunya. Ens volen violents i nosaltres no en som de violents. Som un poble pacífic, un poble de pau. No us deixeu enganyar. Detecteu-lo i desemmascareu-lo. Són els enemics del poble. Són els enemics del poble de Catalunya. El govern i jo mateix proposem que el Parlament suspengui els efectes de la declaració d'independència. Sóc el Gerard. Fa setmanes, mesos, que molta gent parla de mi. Fins ara no he dit res. Però ara vull ser jo el que us parli de mi. Ves.
We'll be right back.